I he estat tancat en una fàbrica que s'hi ve 40 anys. I me recordo que vam passar un pont. I quan vam venir amb els papes... I tot eren carros, eh? No hi havia cap cotxe. Però aquí a Santa Coloma s'han fet verdaderes barbaritats en quant a... La pela fa obrir els ulls a tothom. Els primers aragonesos que van venir... Els anys 50 i 60 això va fer una transformació bestial. Van treure cadires amb ties lligades, monges lligades. Ell sempre comprava el diari socialista. Ell sempre comprava la solidaritat obrera. Els rics del poble eren els rics del poble. Crec que el poble ha canviat molt, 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 una vegada que a Franco va a l'Avinyà. Com que no teníem res per menjar, que vam passar molta gana a casa. I parlar català, a vegades. El dia que et venia a buscar el noi que t'agradava, passaves un diumenge? S'ha sigut la generació més popularitzada que hi ha hagut, eh? Els andalusos van pencar com a burros. Ens van matar totes les sobretes i van venir a Santa Coloma. Perquè no es podien veure. Per fer, no es podien veure. Ja saps tu que aquestes coses no es logren si no hi ha una moguda de la gent. Que això era com el camp, com un poblet del camp. Dels maquis sí que se'n parlava. I ara quan miro per la finestra em sembla que encara veig el femer i les vaques. Jo quan arribo, quan vaig a Santa Coloma penso, qui ho ha vist i qui ho veu, això.